Així és el paisatge sonor que evoca l'àlbum Vida Secreta de Toti Soler, possiblement un dels més grans representants de la guitarra mediterrània del nostre país. El disc s'ha reeditat ara juntament amb dos altres treballs dins la trilogia Tres Vides, on l'artista ha recollit algunes de les cançons més reposades i intimistes del seu repertori. En realitat, els tres discos no són primer uns, no, en realitat els tres són un sol. Perquè els temes estan gravats més o menys al mateix temps, tots. El que passa és que els poso en el calaix de sastre, que es diu, i després els trec i ho composo a la meva manera. Des dels seus inicis en solitari, formant part més tard de la família del rock laietà, o com a alter ego musical d'Ovidi Montllor durant 20 anys, Toti Soler les ha vist de tots colors. Ja no vull estar en aquest món concret de hits parells i de llistes de vendes i tot això. No vull participar en això. Jo, en tot cas, prefereixo que la meva música, si ha de quedar en algun lloc, és en el cor de les persones que escolten. La trajectòria artística de Toti Soler brilla amb llum pròpia. Les diverses actuacions al Palau de la Música o el seu debut al mític Olímpia de París, la composició de músiques per a cinema, teatre o recitals poètics i no menys de 25 àlbums d'estudi, així ho acrediten.